Soc Cristina Monet Juárez i després de cursar tots els estudis que vaig cursar aquí al Col·legi de les Carmelites, les Vedrunes, soc comerciant, tinc una botiga de merceria des de fa 160 anys, soc la 5a generació de la botiga. Sí, més i molt bons records, perquè clar, des de les excursions, les sortides, les estades, els recés, els retiros espirituals, van fer moltíssimes coses, per tant, la veritat és que tinc molt bon record de moltes coses. I després, al ser delegada dels cursos de la meva filla, també vaig tindre molta sort de poder-los acompanyar i tindre molt bones experiències. Doncs després de tants anys de passar per aquí a l'escola, sí que ensenyes no solament els coneixements que adquireixes, sinó que també el saber estar, les responsabilitats, una disciplina, i tot això ajuda al dia a dia.